El taló del Teatre de Sarrià s'obre per 108a vegada per a presentar l'Estel de Natzaret. L'Estel es va fer per primer cop al Centre Catòlic de Gràcia el 1905. Uns veïns de Sarrià el van anar a veure i es van animar a fer-ho 2 anys més tard a Sarrià. Des de llavors només es va deixar de fer durant els anys de la guerra. Tenim un llegat que ens ve de molt antic i clar, no podem perdre'l. Si s'han arribat a fer 107 anys l'Estel de Natzaret, s'ha de fer el 108 perquè no serà per nosaltres que no es faci. I és una mica el repte. I és tradició i tothom ve, els que venen aquí al públic normalment venen cada any. I de Sarrià anem a Vallvidrera, on el Teatre Nadalenc també ha arrelat amb força. El Centre Cívic de Vallvidrera fa més d'una dècada que es representen els Pastorets. L'obra original de Folch i Torres n'és l'origen, però amb els anys la versió que s'interpreta a Vallvidrera ha variat bastant. Els Pastorets de Vallvidrera el que ha fet és eliminar molts personatges, crear-ne molts de nous, l'escenografia no és estàndard, és trencadora, és una mica gamberra, una mica molt divertida i molt participativa. Estem a punt? Sí! En cas afirmatiu, voleu marxar? Sí! Doncs som-hi, amb valentia, amb il·lusió! En total són 120 persones les que col·laboren en els Pastorets, però cada any sumen més gent. A part de que, bueno, que m'agrada molt fer teatre, és l'ambient que hi ha aquí, que no és només juntar-nos per fer Pastorets, sinó que quan estem tots junts pues, passem molt bona estona. Més de 1.000 persones han passat aquest any pel Centre Cívic de Vallvidrera per veure l'obra.